Hola, benvinguts als còmics del senyor Dolent. Avui us vull parlar d'una cosa una mica, no és estrictament parlant de còmics, sinó sobre els còmics, una cosa que es va crear. Com en els còmics, tantes altres coses, va haver-hi una bombolla. I ja sabem el que passa amb les bombolles, però bé, és interessant explicar-ho perquè va tenir implicacions a nivell editorial, també. Per parlar de les bombolles, un dels primers exemples en el mercat americà de bombolles seria el tema dels cromos de beisbol. Als anys 50 es van arribar a pagar milers de dòlars per un cromo de l'any 1909-1910. Aleshores, ostres, la gent va veure que hi havia un mercat d'aquí de cromos de beisbol i se'n van començar a fer molts. I això va tenir una conseqüència que tots ens podem imaginar. Bé, amb els còmics una mica va anar passant el mateix. A finals dels 60, primers 70 o així, es va veure que, ostres, hi havia còmics que tenien un cert valor. Simplement no n'hi havia, no es reimprimien, o no es reimprimien gaire, però els primers números tenien un valor més alt del valor de portada. I això va seguir així, als 70, als 80, la cosa començava a ser escandalosa i a finals dels 80, primers 90, hi va haver gent que va fer números. Va fer números en el sentit de si còmics que tenien un valor de portada, un valor nominal, de 10-12 centaus, s'estaven pagant centenars, milers, desenes de milers i en alguns casos més de dòlars, doncs hi va haver gent que va fer números ràpidament i va dir, hòstia, aquí estic perdent diners per fer l'imbècil. I van començar a comprar còmics a lo loco. I dius, bueno, això a les editorials els hi va encantar, perquè si abans, quan un anava a la tenda de còmics es comprava un còmic un exemplar de cada sèrie que seguia i ara se'n comprava 3 o 4 o 5 i alguns els envasava allò en bosses segellades i tal perquè estigués perfecte, les editorials els hi anava de conya poder vendre més exemplars. A més, es va veure que la gent buscava especialment números 1 i les editorials es van sumar a la festa traient números 1, cancel·lant sèries amb anys d'història per tornar-la a publicar el mes següent amb una nova numeració, etc. Tothom es va tornar boig i tothom es va sumar al carro. Per què s'estaven pagant molts diners per aquests còmics? Per diversos motius i és bo repassar-los. Eren relativament antics, això era més o menys variable, en el cas de Superman, per exemple, eren còmics dels anys 30, alguns còmics del Capitán Amèrica eren de finals dels 30, primers 40, i els de l'univers Marvel, doncs allò va començar als anys 63, 64, etc. Eren antics. Eren o el número 1 o la primera aparició d'algun personatge o algun artista en alguna sèrie que no fos necessàriament el número 1. Un dels casos més emblemàtics seria Spider-Man. Spider-Man es va publicar en una revista que sabien que anaven a tancar, que es deia Amazing Fantasy, el número 15, que era l'últim, van publicar Spider-Man gairebé sense avisar. Va funcionar molt bé i aleshores van decidir donar-li sèrie i per això la sèrie de Spider-Man, com que s'havia publicat Amazing Fantasy, va ser Amazing Spider-Man i això és 63 i a partir d'aquí va anar seguint. Números 1, còmics més o menys bons i personatges que haguessin tingut una llarga trajectòria. El número 1 d'una sèrie de 300 números té un valor perquè és l'inici d'alguna cosa. El número 1 d'una sèrie que no passa de 10 doncs no té el mateix valor. D'acord? És primera aparició, número 1, etc., més o menys antic, significatiu per al que té de trajectòria posterior d'aquells personatges. Molt bé. I aleshores la gent, veient això, com he dit, es van llançar a comprar com a bojos, les editorials es van dedicar a publicar coses i números 1 com si no hi hagués demà, les ventes es van disparar, les llibreries van començar a comprar molts còmics que després no retornaven amb l'esperança també ells de fer diners i molta gent que no tenia gaire interès en els còmics simplement va començar a comprar-ne per especular. Va dir, compro aquests còmics, en tinc molts, el número 1, el número 2, que el fotin, i d'aquí uns anys aquest còmic valdrà 10 vegades més, o 20, o 100, o 1.000. Molt bé. He explicat els motius per què alguns còmics eren tan valuosos i me n'he deixat un, que en aquell moment tampoc es comentava gaire perquè als editorials no els interessava que es comentés, però que hi havia gent que ho estava avisant, que a veure, us esteu oblidant de la cosa més important de tot plegat. El número 1 de Superman, el número 1 d'Action Comics, un còmic del 38, que és, té un valor de que si està en molt bon estat
pot arribar, i no és una exageració, al $1.000.000. No se m'ha anat al cap. Es pot arribar a pagar això. Quin és el problema? O tema. D'aquest còmic es calcula, no ho he mirat, però em sembla que l'últim cop que vaig mirar-ho es calcula que n'hi ha una desena a nivell mundial. N'hi ha molt pocs. I per això, aquest és un dels motius que fa que els còmics siguin tan valuosos. John Byrne, de qui vaig parlar quan vaig fer el John Byrne X-Men, en un article explicava això. Imaginem un còmic molt valuós i que cada exemplar val, que només n'hi ha 2 exemplars, i els tinc jo, i cada exemplar val $20.000.000. Si agafo un d'aquests exemplars i el passo per la trituradora, l'exemplar que queda automàticament val el doble. És a dir, els còmics tenen el valor que tenen per tot el que he explicat, número 1, antic, personatges, etc, i perquè són escassos. Quan les editorials es van donar compte que la gent volia comprar van fer tirades enormes. Tirades enormes de còmics que a vegades ni tan sols s'han llegit i s'han guardat en bosses. Què passa? Doncs que si tens molts còmics ja no valen tant. Quan vaig parlar d'Image, aquest és el número 1 de Spawn, és l'edició espanyola, no és l'americana. No sé exactament quan valdrà l'edició americana de Spawn, el número 1. Potser estem parlant d'un còmic que valgui $100, $200, no crec que valgui gaire més. Si està signat potser sí, però si no ens estem movent en això. S'ha incrementat de valor, sí, però és un còmic que va fer una tirada de més d'1 milió d'exemplars. N'hi ha molts. Quan n'hi hagi menys, valdran més. I tota aquesta gent que estava comprant còmics amb tirades demencials té còmics que no tenen gaire valor justament per això. Per què? Perquè n'hi ha moltíssims. Però bé, la bombolla funcionava, tothom anava comprant, tothom era feliç, etc. S'anaven comprant, etc. S'anaven comprant i no tenien en compte que el tema de que els còmics fossin tan valuosos era perquè eren escassos, perquè es venia d'una època en què no hi havia el concepte de col·leccionisme. Els còmics, en moltíssims casos, es compraven, es llegien i es llançaven. I per això en queden tan pocs. I per això valen tant. Quan els van donar compte d'això, bé, és una bombolla i tots sabem què passa amb les bombolles. Les bombolles acaben explotant. Va ser cap a finals dels 90 que la cosa va saltar pels aires. Hi havia gent que tenia còmics perfectament conservats que ningú volia comprar ni pel preu de putada, pràcticament, i la gent que es pensava que es farien rics amb això es van donar compte que no es farien rics i bé, van treure's de sobre els còmics com van poder, potser els va llançar, no s'acaba de saber, i les editorials es van quedar bastant fotudes perquè van tenir una davallada de vendes bastant bèstia, que és una davallada que ja s'intuïa que tenia que arribar i que la bombolla havia mantingut artificialment. Es van publicar moltíssimes sèries, es van publicar moltes coses absolutament horribles, però bé, es publicaven, eren els personatges, que s'anava fent. I també va tenir una conseqüència a nivell de llibreries de còmic. El 30% de les llibreries de còmic americanes van tancar, perquè havien comprat també exemplars, a més pel sistema de ventes americà no podien retornar el que compraven directament a l'editorial. Si fossin còmics que tothom volia, cap problema, s'haurien fet rics. Eren còmics que no volia ningú, no es van fer rics, tenien allà ocupant espai al magatzem, còmics que sí que tenien el seu interès, però que com a objecte d'especulatiu ja no tenien cap valor perquè la gent s'havia donat compte que mai arribarien a pagar les borrades que es pagava per Action Comics, un còmic del que potser hi ha una desena d'exemplars al món, per còmics amb tirades de 100, 200, 300.000, 1 milió, 2 milions, etc. Va saltar una mica tot pels aires, les editorials van quedar bastant tocades, les llibreries van quedar molt fotudes, els fans vam quedar amb una sèrie de còmics que s'havien publicat, les editorials s'havien publicat simplement per publicar, que també que tu mires després i dius, hòstia, Dios, com em vam veure aquesta cosa, cabrons. Però, en fi, la bombolla va saltar pels aires, a ningú se li acut que els còmics publicats amb aquestes tirades arribin a ser valuosos i, per tant, potser arribem al moment en què el col·leccionisme es mantingui en uns nivells raonables i la gent compri els còmics per llegir-los, que seria la idea, que és l'origen i que és el que ens interessa. Aquí moltes d'aquestes coses es van publicar també i hi ha coses que, si aneu a Sant Antoni, les podeu trobar i flipareu amb com es publicava això.
Sí, jo pensava quan els estava llegint, imagineu-vos, vistos amb una mica de perspectiva. Aquest tema de la bombolla va ser molt important a nivell de ventes per Image. Image va sortir en un moment en què s'intuïa aquest canvi de cicle, s'intuïa que els còmics potser començarien a davallar finalment les seves ventes, però es mantenien, no artificialment per aquest tema de compres, i amb algunes tirades bestials de números 1 amb portades diferents, metal·litzades, col·leccionisme, etc. Clar, evidentment, si els lectors de còmics es compren 10 exemplars d'un número, les tirades augmenten. Però quan tot torna a la normalitat, allò es veu que no. I des d'aleshores els còmics, als Estats Units sobretot, Europa també, aquí teníem uns altres paràmetres, han anat baixant les seves ventes. Les ventes dels anys 90 difícilment tornaran perquè ara sí que hi ha més coses amb les que han de competir que potser els hi treuen el fet que la gent comenci a llegir còmics. La franja més petita de lectors de còmics s'està perdent, més o menys, però bé, és una cosa que ja veurem com acaba funcionant. Si teniu còmics antics, conserveu-los, i si són pocs potser valen algun dia alguna cosa, però vaja, no us flipeu i no penseu que comprant 100 exemplars d'un còmic, sobretot si se n'ha fet una tirada enorme, al final sereu multimilionaris. Per què no? No passa així. Això és tot per avui. Si us ha agradat el vídeo, doncs feu m'agrada i subscriviu-vos i fins a la propera. Salut i còmics!